molts anys com a oficinista el poeta Miquel Martí i Pol. El 1972, després que se li detectés la malaltia de l'esclerosi, va abandonar la fàbrica. La Blava és on el poeta es va inspirar per escriure el llibre La fàbrica, que amb un to narratiu i èpic descriu l'ambient dels personatges d'una fàbrica textil i com queda marcat a la memòria col·lectiva del poble. Sempre m'han emocionat els poemes del llibre de la fàbrica, ja que em porten records de la meva mare. Descriu molt bé la duresa del treball a les fàbriques textils de l'època, sobretot el realitzat per les dones. El poema L'Elionor parla d'una noia, quasi una nena, que encara duia trenes i amb la seva tristor va passar la dura vida de llàgrimes, suor, el vapor dels telers i dient sí senyor i bones tardes. El poema de Martí i Pol acaba dient: va créixer, es va casar, va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar, encara duia trenes i deia sí senyor, bones tardes. Aquest escrit vol ser un petit homenatge al poeta Martí i Pol, que va néixer el 1929 i va morir el 2003. I també a totes aquestes dones que de ben petites es posaven a treballar en feines tan dures com eren les fàbriques textils, amb unes condicions infrahumanes en quasi no podien respirar, amb la pols del fil i la borra, amb molta suor i jornades de 11 i 12 hores de feina. La mare m'explicava com era la seva vida a principis del segle XX. Va començar a treballar als 8 anys. Anava a la fàbrica de teixits i sortia de matinada, ja que havia de caminar, creuant els camps de conreu, passant fred i molta por. Anava amb altres nenes del mateix barri de la Torrassa. Era tan petita que li posaven una caixa on s'enfilava per arribar als telers. Aprofitaven el treball de les nenes perquè tenien les mans petites i podien moure's amb més facilitat entre els estris dels tallers. Sempre he admirat la fortalesa de la meva mare, que com l'Elionor del poema de Martí i Pol, va créixer, es va casar, va tenir fills i va treballar a la fàbrica. El tros de baix no crec que vingui al cas, si de cas recitarem. Si tu tens més facilitat per recitar l'Elionor i em fas el favor. Sí? Poema L'Elionor, Miquel Martí i Pol. L'Elionor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava. L'Elionor, tan tendra, ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, ha dins la fàbrica, es diluïxen amb l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, l'Elionor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava ara és que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. L'Elionor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys, quan va posar-se a treballar. I encara duia trenes i deia sí senyor i bones tardes. He tingut algun petit lapsus, però...